Corre, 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 corre. Hola, Wavers, ha arribat el gran dia. Anem a veure si ens han donat plaça o no i què hauríem de fer. Itàlia o Canadà? Sí. Ja has mirat si t'han donat la plaça? Bueno, és veritat que avui obrien el termini. No me'n recordava ja. Torno a entrar al CIA. I anem a mirar realment si marxem o no. Uah, ojalà, eh? I sol·licitud en plaça assignada a la Universitat de Salento. Vamos! Accepto la plaça, òbviament. I ara sí que confirmem que marxem. Pizzas, Coliseu, romans, allà vaig! Bueno, això de que ens anem... Abans de presentar-nos allà, caldrà fer una sèrie de tràmits. En primer lloc, un cop publicada la resolució definitiva d'assignació de places, la UAB farà les nostres nominacions a les universitats de destí. Fins aquí fàcil, però això no és tot. Avui em trobo la vida universitària de la UAB per explicar en termes tot allò que tu has de tenir en compte abans de marxar. No, merda! No! No, i ara què? Bueno, mira, és igual. Per aquest capítol no caldrà cap ordre cronològic. L'ordre tant és. Bueno, he anat arreplegant aquí els papers com he pogut, eh? En primer lloc tenim correu electrònic. Molt important, anar revisant el correu de la universitat en tot moment. Allà t'aniran guiant de tot el que has de fer, tant pels documents com per les reunions previstes. I si no estem acostumats a mirar-lo, convindria que ja fos hora, eh? Lo. Seguim amb tutor o coordinador d'intercanvis. Has de presentar-li una sol·licitud de les assignatures que vols fer. Et sortiran a la pàgina web de la universitat de destinació. Algunes hauran de ser equiparables amb les d'aquí, és a dir, que hauran de ser iguals amb contingut i la guia docent, i d'altres no, però d'això ja, això ja ho explicarem, no patiu. Jo t'ajudaré, però bàsicament les assignatures les has de triar tu. Pensa que cada universitat pot tenir requisits diferents i hauries d'espavilar i començar a fer-ho ja, no ho deixis per l'últim moment. No ens deixem també que és indispensable disposar d'un certificat digital per poder signar els documents mentre estiguis fent l'estada. Es diu IDCAT i el podeu obtenir en qualsevol oficina d'atenció al ciutadà dels vostres ajuntaments o a l'oficina d'assistència en matèria de registre d'aquí el rectorat de la universitat. Són uns deures més que heu de fer, no espereu per l'últim moment. Feu-los ja i us ho traieu de sobre. I també, recordeu, cita prèvia, sisplau. Ah, home, i també, Application Form. No és el primer cop que escoltareu aquest nom, ja us ho dic ara. Li diem Application Form al registre, al model i la documentació que s'ha d'adjuntar a la universitat de destinació. Sempre el primer que cal fer és anar a mirar la pàgina web de destinació, apartat d'estudiants internacionals, i mirar què cal adjuntar i quan ho hauré de fer. I la documentació doncs, pot variar d'una universitat a una altra, esclar. Ens poden demanar certificat de notes, mèdic, d'idiomes, un implication form imprès, fotografies del DNI, el Learning Agreement, i em direu què és el Learning Agreement. Ja ho veureu, tranquils. Seguim amb prova d'idioma. Quina bona pinta que fa, tu. Bé, tots els estudiants que feu l'estat d'Erasmus Plus teniu l'opció a fer la prova del nivell d'idioma del Online Linguistic Support. I tranquils, no patiu, que no esteu obligats a treure un mínim de nota per poder marxar. L'únic que sí que prepareu-vos-en una mica, perquè aniria bé no presentar-vos allà a l'aventura. I en funció de les notes i de les llicències, es podrà fer un curs totalment online i gratuït d'aquella llengua per poder millorar-lo. A més, assegurances. Cal contractar l'assegurança mèdica de mobilitat un cop facis la matrícula a l'agost a través del CIA. Et cobreix les despeses per accident o repatriació, però esperem que no et passi res ni que hagis de tornar aquí un cop has marxat, vaya por Dios. I també és necessari tenir la targeta sanitària europea. I si vas a un país on no està validada la targeta sanitària europea o no estàs afiliat a la Seguretat Social, caldrà contractar una assegurança mèdica privada. Però tranquils, que la UAB ofereix una opció molt completa per a aquesta assegurança. Més informació als enllaços de... Aquesta, va, allotjament. És important informar-se amb antelació de les pisos que ofereix la Universitat de Destinació. Els millors en preu, qualitat i ubicació acaben volant. Carta d'acceptació i visat. És important que tramiteu primer el visat davant l'ambaixada o el consolat del país on aneu
I finalment, l'àrea de Relacions Internacionals us avisarà per correu electrònic perquè vingueu a buscar la carta d'acceptació. Sobretot per països fora de la Unió Europea, eh? Vinga, que ja en queden pocs. Tu, carnet d'estudiant internacional. Et reconeix la condició d'estudiant internacional i et permet obtenir descomptes a museus, teatres, exposicions, assegurances de viatge, trucades internacionals. És com el carnet jove d'aquí. Un xollo, tu! I declaració de responsabilitat. És un document d'autoresponsabilitat amb motiu d'un programa d'intercanvi que tu estàs fent. No t'apareixerà l'application form, però també és important tenir-lo en compte. Ai, és veritat, que l'he de penjar. Però és que no pot ser, jo tenia més papers, se'm deuen haver perdut amb la caiguda. Què em faltava per explicar? Ah, sí, l'Erasmus Student Network. És un fòrum d'estudiants internacionals que et permet resoldre certs dubtes i aconseguir informació sobre allotjaments o activitats. També és cert que hi ha altres webs que et poden ajudar molt bé per conèixer gent abans de realitzar l'intercanvi. Aquella gent que segurament seran els teus companys de pis i us salvarà la vida, ja us ho dic ara. I em sembla que avui sí que he de donar pistes de què anirà el següent capítol. Tractarem el Learning Agreement, molt important també per si volem realitzar l'estada d'intercanvi, perquè ja us dic jo que sense ell no anem enlloc. Adéu, Avers! 1, 2, 3, botifarra de pagès. Uf! 1, 2, perfecte. No, merda! No, és que ho he de tirar els papers. I ara què? És que no se m'han caigut. De la... Hola, mira aquí. Mita'l.